Doncs és obligat, no? Bé, la denominació d'origen la pots deixar. Bé, benvinguts a tots, gràcies per vindre, la veritat és que no es sent? Espera. O parla jo més fort. Això està a tope. Parla més fortet, si parla més fort em sentiu millor. Estava dient que això és espectacular veure aquesta resposta. Així en Gata, una conferència sobre coses tan abstractes o tan llunyanes com poden ser la intel·ligència artificial. Avui un poc, el que us vaig a contar, us contaré un poc això de la intel·ligència artificial que és, quin interès té, on està, perquè avui dia ja la intel·ligència artificial ens envolta, obris el mòbil, encara que no ho sàpies, allà darrere hi ha uns algoritmes d'intel·ligència artificial, donant-li la manivela, i també perquè en els mitjans de comunicació ha començat a aparèixer tot el tema de la intel·ligència artificial, a les notícies, està per tots els llocs, la intel·ligència artificial i un concepte relacionat que és el Big Data, que on ho diuen en anglès i molt a més. El Big Data són les dades massives, podríem dir en valencià, no? Us ensenyaré un poc per què estan aquestes dues coses avui en dia relacionades. El que sol fer jo és començar en una xicoteta introducció històrica, un poc per posar-nos a tots un poc en context, saber on estem, com hem arribat ací. Aleshores, em sembla de justícia començar amb l'ENIAC. L'ENIAC és, podríem dir, el primer ordinador programable de propòsit general. El primer ordinador. Era un ordinador que ocupava 167 metres quadrats, un piset. Era molt gran i tenia aquestes dones, en el primer pla, crec que és la Ruth Westcott, tenia 6 programadores dones. I ho dic així i vull enfatitzar-ho, una per també recolzar els inicis d'aquest moviment feminista que hi ha Gata i que va canviar-ho tot, i l'altra perquè moltes vegades s'oblida el paper essencial de la dona en la ciència i particularment en les ciències de la computació. Perquè, clar, els homes eren científics abans dels ordinadors. Quan hi havia que fer un càlcul llarguet i avorridet, li ho donaven a una dona. Tu pot dir, quan acabes de multiplicar aquests 25.000 xifres, te'n dones per prou. I tenien gent i gent. Teníem aquesta espectre. Aquestes són les programadores del JPL, el que diuen en castellà el Laboratori de Propulsión a Chorro, que no queda tan glamurós com en anglès, el xorro sempre lo fem molt. Clar, càlculs aerodinàmics orbitals, hi ha tota una sèrie de programadores. De calculadores humanes fent els calculets. I quan fan els primers ordinadors, van trobar que això de programar l'ordinador també podia ser feina de dona. Bé, les dones van ser les primeres grans programadores d'ordinador. Algunes d'elles van desenvolupar els primers llenguatges de programació, com en el COBOL. I això dels ordinadors, que si fos una cosa d'homes o de xics, ho diguem a les campanyes publicitàries dels anys 80, quan els ordinadors van començar a ser un bé que es podia vendre a les famílies, i a algun director de màrqueting fabulós li va ocórrer que això s'havia de vendre a xiquets barons perquè jugaren a jocs. I des d'aleshores, des de les campanyes publicitàries dels 80, que tenien com a, diguem-ne, objectiu vendre ordinadors a xiquets barons d'una certa edat als Estats Units, que es va desenvolupar aquesta idea de que els ordinadors són cosa d'homes. Però bé, m'he anat de mare, així venim a parlar d'intel·ligència artificial.
El cas és que desenvolupem els ordinadors a mitjans del segle XX, que són aquestes màquines fantàstiques, electròniques, que ens permeten calcular. Val? En poques paraules, un ordenador l'únic que fa és operacions matemàtiques, sumes, multiplicacions, a gran velocitat. D'acord? És el que estan fent avui dia els nostres telèfons mòbils, no fan més que això. I tot el que nosaltres posem damunt o programem, al final es redueix, en el seu nivell més bàsic, són operacions matemàtiques. Doncs els ordenadors donen aquesta capacitat de fer operacions matemàtiques a gran velocitat, és el que heu de pensar. Val? Però una vegada inventem els ordinadors, aquest home té un paper fonamental, és l'Alan Turing, que si heu vist algunes pel·lícules de Hollywood recentment han intentat fer un retrat de l'Alan Turing. És el pare de la computació, és el que dissenya de manera teòrica la màquina de Turing, que és, diguem-ne, el concepte teòric sobre el qual es basen tots els ordinadors moderns. Després vindria von Neumann, la seva arquitectura i tal, però Turing és, diguem-ne, el pater familias de tot això. I ell ja, l'any 52, fa un article en el qual es planteja dir, sí, això són màquines de calcular, però podran en algun moment aquestes màquines pensar? Hi ha una certa distància entre fer una calculadora i posar-te a pensar si la teva calculadora pensarà, no? No ho vam pensar quan vam inventar la roda, podrà la roda pensar, o la xaeta, podrà la xaeta pensar, però quan estem amb una màquina de calcular diu, podrà això pensar, perquè al final el que fa el nostre cervell també és d'alguna manera calcular, rep una informació, la processa, fa uns càlculs, hi ha una resposta. En un nivell molt elemental podries pensar que el cervell és una cosa així. I Turing se'l planteja i inclús proposa el famós test de Turing per a dir, en algun moment hi ha alguna màquina que pot començar a pensar com podríem saber, com podríem avaluar, com podríem fer-li un test a aquesta màquina i saber si aquesta màquina pensa o no pensa. Doncs ell pensava, el test de Turing és una cosa que tu poses la màquina en una habitació, poses un humà en l'altra habitació i un tercer humà allà fora, i el tercer humà no es veuen, sols poden intercanviar missatges per una pantalleta, escrits. I l'humà pot fer preguntes a la màquina i a l'humà, i ha d'intentar distingir qui és qui. És a dir, si la màquina pot suplantar, pot fer-se passar per un humà, diguem que passaria el test de Turing. Serà un possible criteri per a dir que una màquina pot arribar a pensar. No és el millor test, perquè de fet avui dia hi ha màquines que passen el test de Turing en alguna de les seves variants, perquè clar, moltes hores pots estar parlant amb la màquina, també ho has de fixar, les condicions de l'experiment les has de fixar. Avui dia hi ha màquines que passen el test de Turing però no pensen, molt la peguen però no pensen. A tot això no ho he dit, però podeu parar quan vulgueu, jo m'agarre i la cosa va, però vosaltres si alguna cosa no s'entén o he d'elaborar algun punt, digueu-me. Ara digueu-ho fortet perquè aquesta hora ja avui la tinc algo fotuda. Bé, un altre moment crucial en la història de la intel·ligència artificial és el 1955, el que va ser el congrés era més un taller, diguem, un workshop de Dartmouth, que va reunir, es van ajuntar en un estil, què fem? Doncs anem a inventar la intel·ligència artificial, ens ajuntem, quedem així. Una cosa així, val? I allí tenim científics molt eminents, entre altres trobem el Marvin Minsky, que és el pare de la cibernètica, i aquella punteta d'allà està Claude Shannon, que és el pare de la teoria de la informació. Gent molt bona, cada un en el seu camp. Es van ajuntar per intentar decidir, definir quin era el problema i les possibles solucions, què es podria fer. 6 setmanes van estar. I això diguem que és per a molta gent la marca d'eixida del camp de la intel·ligència artificial. És una cosa molt recent, el 1956 després d'ahir, molta d'aquesta gent van viure fins fa poc. Però què passa? Que així encara ningú ha definit intel·ligència, ni ha definit què és això de pensar. Què vol dir això? Què és pensar? Turing va posar un test, si la màquina passa aquest test, jo dic que la màquina pensa ja, però això no és una definició, és una definició operacional, una cosa tal, però què és la intel·ligència?
Què és pensar? Encara mos costa, jo des de no us vaig a donar una resposta, sí. Però vos ho vinc a dir perquè aquest problema, diguem-ne, de definició, de no saber exactament què és el que vas buscant, és el que va produir que l'interès en la intel·ligència artificial com a camp de recerca, camp d'investigació, ha sigut una cosa molt oscil·lant per la segona meitat del segle XX. És a dir, en el Dartmouth Workshop o la carta de Turing, veieu, als anys 50, la línia aquesta bàsicament us mostra l'interès en el tema de la intel·ligència artificial, d'acord? Turing fa el seu paper, es fa el congrés de Dartmouth i la cosa comença tot el món emocionat. Sí, tenim aquests ordinadors i anem a fer-los pensar i això va ser fantàstic i anem a aconseguir tal. I es van trobar amb tanta dificultat, el problema és de tanta punxeta que a poc els científics es van desanimar i els que posen els diners també, perquè els resultats que obtenien no eren... Les expectatives estaven tan inflades que quan el polític de turno que havia posat els diners veia el que li tornava i deia això no és el que jo m'esperava. I decreix l'interès en la intel·ligència artificial. En els 70 torna a pujar, en sistemes experts, tenim millors ordinadors, començant a fer algunes cosetes, però també a poc es donen compte que no es desinfla, torna a pujar un poc abans dels 90, finals dels 80, amunt i avall. De fet, és tan conegut aquest patró que té un nom, es diuen els hiverns de la intel·ligència artificial. És com es coneix en el camp. Els hiverns són aquestes èpoques de sequera que la gent està desanimada, no saps per on tirar, no saps com intentar resoldre els problemes, no saps què desenvolupar i no hi ha ningú que vulgui posar la pasta perquè no treballes. Però mireu, allà als 2000 comença a repuntar a treballar. Ara tornem a estar a la cresta de la intel·ligència artificial. Ha tornat a ressorgir el concepte. Els científics que treballen en intel·ligència artificial no se n'avergonyixen de dir-ho. Pots dir, treballen en intel·ligència artificial? És el... No sé què ha sigut, és fantàstic. Jo, que sé el que és, he vist el periòdic Vic. No em dic molta cosa. Una aplicació d'intel·ligència artificial, tal, no sé. I que... Bé, anem a intentar solventar aquest problema de comunicació avui. El que venia a dir-vos, estem en una primavera de la intel·ligència artificial, quasi diria jo que estem ja a l'estiu. I un voldria pensar que ja no vindrà un altre hivern per la intel·ligència artificial. No ho sé, si vindrà o no vindrà. Em sembla que no, en un cert aspecte. I és que allò que anomenem intel·ligència artificial avui en dia ja ha trobat moltes aplicacions pràctiques i les porteu a la butxaca. És a dir, hi ha gent que empra això que avui dia anomenem intel·ligència artificial per a fer moltes coses, per a guanyar diners, per a mantenir la família, per a anar-se'n de vacances. Aleshores, seria difícil que tinguin un altre hivern. Tot pot passar. Perquè què passa? Que la intel·ligència artificial algú la va definir una volta com intel·ligència artificial és tot allò que encara no hem aconseguit fer. Perquè quan tu vols fer que una màquina pense, tu comences per una cosa xicoteta, dius, vull que la màquina, per exemple, sàpiga jugar al parxís millor que qualsevol humà. I ho fas. La màquina intel·ligent, no, si no era tan difícil, això no és, la intel·ligència artificial no és això. No, que sàpiga jugar a les dagues. I quan ho aconsegueixes,
però no era tan difícil. No, doncs això no és l'intel·ligència artificial, serà una altra cosa. I així hem arribat avui dia, i encara hi ha gent que no, què és la intel·ligència? És el que encara no hem fet. Sempre és un poc aquella utopia de l'horitzó, no? On arribarem. Bé, cap on anem? Això té a veure amb la definició, és una cita que m'agrada molt, vull compartir, no? Preguntar-se si un ordenador pot pensar no és més interessant que preguntar-se si un submarí pot nedar. És a dir, el submarí és una màquina fantàstica que hem fet, que fa coses que els humans no poden fer. Però hi ha moltes altres que els humans sí poden fer, que el submarí no pot. Les peces de Lego que el meu fill de 2 anys ha decidit tirar al fons de la piscina cada dia, les arreglaré jo. No hi ha submarí nuclear de cap armada mundial que sigui capaç de baixar a arreglar-me les peces de Lego. Aleshores, clar, has aconseguit que el submarí nade, no? El submarí fa el que té que fer, com ho fa ell, perquè és un submarí. I els humans fem el que fem nosaltres. Aleshores, m'agrada molt aquesta cita perquè d'alguna manera ens aboca a una definició de la intel·ligència artificial que és, vaja, és aconseguir que les màquines facin coses cada vegada més complexes, coses que abans no sabien fer. I a més, que puguen fer coses que els humans, nosaltres, no podem. És a dir, que tu programes l'ordinador per a fer una cosa que tu, humà, no podries. D'alguna manera has aconseguit que l'ordinador faci una cosa intel·ligent de manera artificial. D'acord? Peguem una repassadeta rapideta a la llista d'èxits parcial de la intel·ligència artificial fins al dia d'avui. Per què dic parcial? Perquè no estan tots i perquè a més m'he centrat només en els jocs de taula o jocs en general. Perquè els jocs són molt interessants en el camp de la intel·ligència artificial perquè posen unes condicions de... És a dir, és com una espècie d'experiment molt ben dissenyat. És a dir, tu vols saber si la màquina pot jugar a les dames o vols saber si la màquina pot jugar als escacs. I el que us posa així és l'any en el que vam aconseguir que un algoritme programat en un ordinador jugara a cadascun d'aquests jocs millor que qualsevol humà. És allò que anomenem el nivell superhumà. Aleshores, les dames, 1952. El backgammon, des de luego sap jugar millor que jo perquè desconec les regles del backgammon, perquè és un joc de cartes, 1979. Otelo, 1997. Els escacs, 1997. Els més joves no us en recordareu, però jo me'n recordo, el 1997, quan Deep Blue, una màquina que va fer IBM, va guanyar els escacs al campió mundial d'escacs, el Garry Kasparov. El va salvar a Palisson, que diu dels xiquets. No va haver... Crec que el Kasparov no sé si va arribar a fer taules en una partida o dos, però ahí s'ha quedat. El Deep Blue, allò que feia era una manera intel·ligent d'explorar tots els possibles moviments que tenia. Feia una espècie d'arbre de... mirava tots els possibles moviments i mirava quin li convenia més, però clar, podia explorar molts més moviments que qualsevol humà. I eventualment ho van aconseguir, van guanyar el campionat. El Scrabble. El Scrabble és el que així en els anys 80 es deia l'intel·lecte, allò de les parauletes, allò de fer paraules en cap. El 2002. El Jeopardy, 2010, aquest és xulíssim, perquè això ja no és un joc de taula que es juga en un ordinador, és un concurs de televisió. IBM va dur a un concurs de televisió al seu programa Watson. Aquest joc és difícil, perquè el que han de fer els concursants bàsicament és el presentador fa una pregunta parlada, els concursants l'han d'escoltar i ràpidament, si saben la resposta, han de guanyar, pegar-li al marcador per a contestar. És a dir, l'ordinador ha d'escoltar, processar el llenguatge, crec que al Watson li passaven les preguntes escrites, però de tota manera, ha d'entendre la pregunta de què va,
ha de buscar una resposta, ha d'estructurar-la en llenguatge humà, en llenguatge natural, ha de pegar-li al polsador abans que els humans i ha de donar la resposta. Tot això ha de passar molt ràpid. Si veieu els vídeos és absolutament espectacular. El Watson aquell feia la pregunta, al milisegon, Watson feia cloc i deia la resposta. Fantàstic. Va guanyar. Watson va guanyar, però de sobre. No va haver problema. Després, recentment, s'ha guanyat un joc del Go. Això parlarem després, no us dono més detalls perquè ve un poc al final de la xerrada us conté el tema del Go. I encara més recentment, el 2017, el pòquer. El pòquer és això que juguen els americans perquè no han conegut el truc. Has de ensenyar-li a l'ordenador a envidar la falta que és complicat. Tot això, veieu que la progressió cap a jocs cada vegada més complexos, clar, ho hem aconseguit per dos motius fonamentals. Un, perquè els ordinadors que tenim avui dia són molt més ràpids que els que teníem en els anys 50, els anys 60. De fet, tenim un creixement exponencial de la capacitat de fer operacions. En aquest cas, el que diu la gràfica és que si gastes $1.000, quina velocitat tindrà l'ordinador que puguis aconseguir? En milions d'operacions per segon. Podeu veure que aquesta escala és logarítmica. De fet, només arriba a principis del 2000. Avui dia estem ja allà dalt. És a dir, la nostra capacitat de fer operacions, la nostra velocitat ha crescut de manera exponencial. I una altra cosa que també és molt interessant, perquè la velocitat tot el món ho diu, si els ordinadors són molt més ràpids, ja, però és que a més el cost de la memòria de l'ordinador, de l'emmagatzematge, el que ens costa posar dades en un ordinador, també s'ha reduït de manera exponencial, de manera bàrbara. Això són els dòlars per megabyte. Avui dia, tindre terabytes d'informació va barat. Amb això ho hem conegut nosaltres, anaves a compraves un disquets, els disquets aquells d'això eren de... Bueno, nosaltres, de la fila 3 bacallà, de 3 megabytes i mig. I ara avui, pel preu que costaven els disquets d'això, us compre... L'altre dia vaig comprar per 12 euros un 32 gigas. Ahir ja, a veure, de 3 megabytes a 32 gigas que hi ha. 3 ordres de magnitud, 4, és brutal. És fantàstic. Això estarà molt relacionat amb el que parlarem ara després sobre el Big Data. És una altra cosa. Bé, anem a centrar-nos un poquet. Per què ara tornem a viure una primavera o un estiu de la intel·ligència artificial? És perquè ens hem centrat en una classe d'algoritmes, unes tècniques particulars, una manera de fer intel·ligència artificial, que és allò que anomenem aprenentatge automàtic. Ningú li diu aprenentatge automàtic. Això és perquè jo he volgut traduir al valencià. Tot el món li diu machine learning en anglès, perquè molt danès. És així. Jo així parlaré d'aprenentatge automàtic, però si se m'escapa dir machine learning, m'ho perdoneu, sabeu que són la mateixa cosa. Hi ha gent que li diu aprenentatge en màquina, i a mi això no m'ha semblat mai gramaticalment correcte. Aprenentatge automàtic és millor. Bé. Què és l'aprenentatge màquina? No és un robot en un llibre estudiant. Però aquest dibuixet, diguem-ne, sí que captura l'essència del que és l'aprenentatge automàtic. L'aprenentatge automàtic consisteix a entrenar un ordinador, un algoritme, a base de mostrar-li molts exemples. Per exemple, tu vols que un algoritme d'un ordinador aprenga a detectar transaccions fraudulentes de llista de crèdit. Mostra-li. Li mostres moltes transaccions a un particular algoritme i li dius
esta és fraudulenta i esta no. Esta és fraudulenta i esta no. I a mesura que tu li mostres, vas ajustant els paràmetres de l'algoritme fins que en tens un que tu ara li mostres una nova transacció i l'algoritme diu, segons els 100.000 exemples que hem mostrat abans, esta té pinta de ser fraudulenta i esta no. Això són els dos ingredients en els que vos teniu que quedar. Tens un model matemàtic, un algoritme dins d'un ordinador i vas mostrant-li dades. Dades que tu saps el que són. Aquesta és fraudulenta i aquesta no, estàs ensenyant-lo. Estàs mostrant-li i estàs ensenyant-lo. I a mesura que tu l'ensenyes, també de manera automàtica, ell va ajustant els seus paràmetres, de manera que quan ara tu li mostres un nou que tu no saps si és fraudulent o no, l'algoritme et diga és o no és, amb una certa probabilitat, perquè tu puguis actuar i dir, mira, he creat un detector de transaccions fraudulentes. Aquesta és la idea. Perquè vos quedi encara més clara que és un xicotet d'esquema. És a dir, està el camp de la intel·ligència artificial, supergran, a dins de la intel·ligència artificial està el subcamp de l'aprenentatge automàtic i dins de l'aprenentatge automàtic hi ha una cosa més xicoteta que es diuen les xarxes neuronals. Que igual d'això també n'heu sentit parlar. Si no n'heu sentit parlar, no passa res perquè esteu a punt de sentir-ne parlar un ratet poc. Ara vaig explicar-vos, de fet, anem tots junts ací a veure com funciona exactament una xarxa neuronal i anem a entrenar-ne una tots junts. Ara seria el moment de parar-me i preguntar. No? No serà vergonya, estem en família. I a més, quasi literalment. Posem un cas pràctic. Les pomes i les peres. Imagineu que voleu fer un algoritme que tu li mostres una foto d'una poma o d'una pera i et diga això és una poma, això és una pera, això és una poma, això és una poma, això és una pera. L'algoritme sigui capaç i tu li mostres la foto i et diu si és poma o és pera. Dius, quin ús té? Home, no molt. Però em serveix? Sí que en té, és a dir, jo he vist robots en instal·lacions agrícoles que van passant les pomes i si hi ha alguna picaeta fa top, les va llevant. Interessant. Però bé, ja em perdonareu la poca utilitat de l'exemple, però que aprofite perquè sapigueu que és una xarxa neuronal. Anem a posar la xarxa neuronal, la més senzilleta de totes. Perdoneu. Bàsicament, aquesta és la feina que teníem davant de nosaltres. Quan reconeixem l'objecte i quan redó. Si és més roig i redó, és poma. Si no és molt roig i no és molt redó, serà pera. Diguem-ne que si tu posaves exemples de pomes i de peres, es distribuirien a Xina més o menys. També m'ho perdonareu, això és un exemple acadèmic. Està clar que hi ha peres groguetes, hi ha pomes verdetes, i està la cosa complicada, perquè l'ordenador... Si tu a un ordinador li dius, si és roig és poma, i si és verd és pera, la meitat de les pomes et dirà que són peres. Tens que buscar una cosa un poc més sofisticada. Doncs anem a veure una sola, no el perceptró. El perceptró és la xarxa neuronal primera, el més senzill de tot. Se l'ha inventat el Frank Rosenblatt, que em sembla que estava al Dartmouth Workshop, en el 1957, la va proposar. Per què es diu neurona? Xarxa neuronal. Les neurones no és això que tenim al cap. És perquè la inspiració per a aquest algoritme ve precisament de la neurociència, de com funciona el nostre cervell. La inspiració només, després té poc a veure amb com funciona el cervell, però la inspiració és més o menys això. Es diu xarxa perquè té una sèrie de punts que estan lligaets en una cosa que es diuen els enllaços, els links, i a cada redonet li diuen una neurona. Una xarxa neuronal. Les nodes els diuen neurones i estan juntets. X1 i X2 són les variables que hem dit nosaltres abans. Quan roig és la cosa i quan redonet.
Això serà l'entrada de la xarxa, l'X1 i l'X2. I el que anem a fer és, fixeu-vos que l'esquema, l'únic que t'està dient és multiplica la X per un pes, la W, agarres la X i multipliques per alt. Ara després veurem el que és, multipliques per alt. Agafes la X2, la multipliques per la V2, una altra cosa. Aquestes dues coses, en la tercera neurona, que veieu que té un més, les sumes. Ho sumes. I després apliques la funció f i així és quan digueu tot, ja mos han perdut. No, espereu-vos, a veureu, és senzillet. La funció f no la mireu, no la mireu. Només mireu que això que hi ha dins del parèntesi, x1, v1 més x2, v2, si això és positiu, si això és major que 0, la y serà 1. I si és negatiu, la y serà 0. És a dir, tu poses x1 i x2 i aquest sistema et contesta o 1 o 0. La eixida és binària, o 1 o 0. Què vol dir 1 o 0? Vol dir poma o pera. Agafem este com si és un 1, és poma. Si és un 0, pera. Senzillet. Esteu amb mi encara? Anem a fer-ho. Agafes uns valors inicials dels trams de la butxaca. Ens preguntes a ton pare. O sigui, V1 menys 0,5, V2 0,5. Arbitrari, aleatori, uns. Agarra un exemple, una poma. Tu saps que és una poma. I li ho mostres a la xarxa neuronal. Dius, la X1, 0,9. És roget. La X2, 0,5. És redonet, però bé, no molt redonet. Dos variables. Li ho mostres. Podeu multiplicar x1 per v1 més x2 per v2? No digueu que no, traigo la calculadora, feu alguna cosa. No puc fer el avui, va? Ja tenim la resposta, menys 0,2. Menys 0,2 és el que hi hauria dins del parèntesi. Entonces, és negatiu. És negatiu. Què vol dir que és negatiu? Que la I serà 0. Error! És una poma. No pot ser 0, la pera. Mos hem enganyat. Ara sí ve el bo. Ara sí, l'ingredient essencial de l'algoritme és dir, tu vas mostrant-me exemples i quan m'enganye m'has de tocar els botonets per a corregir-me. Quins són els botonets que tenim així? Els pesos. El V1, el W1 i el W2. Aleshores hi ha una regla dins de l'algoritme que si s'enganya, tu li mostres un exemple i el que és incorrecte, t'actualitza els pesos i te'n posa alguns de nous. Te'n posa alguns de nous. I ara tu has de continuar. Això està clar. Ens hem enganyat, hi ha que corregir el que hi ha dins. L'única cosa que pots corregir és el pes de les connexions entre les neurones, el V1 i el V2. Ho corregixes per a que ho faci bé, aquest exemple, i li mostres més. Molts més. Comences a mostrar pomes i peres al fi del pont. Però com és un ordinador i ho fa ràpid, vas entrenant-lo. Aleshores, què està passant? Una gràfica. Això és... Ara sí que per favor seguim-me, va. Això és D1 i això és D2. Això són unes corbes de nivell amb les que estareu familiaritzats a hores d'ara.
i el que estan mesurant, el color, és l'error de l'algoritme. És a dir, si V1 i V2 estan així, fa molts errors el meu algoritme. No està classificant bé les pomes i les peres. Si estic així, fatal, no classifica pomes i peres gens bé. Tinc que buscar estar així, a la zona del mínim error. La zona en què el meu algoritme fa el mínim error. És a dir, classifica de manera incorrecta el mínim número de pomes. Aleshores, què és el que estem fent? Estem fent que si hem començat en 0,5 i menys 0,5, en algun punt, cada vegada que tu li mostres un exemple, vas a poquet apropant-te al mínim d'error. En el cas del perceptor. Aquest és el concepte general. És a dir, tu tens un error, tu mesures quan s'enganya el teu algoritme, vas mostrant-li exemples i vas ajustant els paràmetres fins que el seu ràtio d'error, la seva probabilitat d'enganyar-se és mínima. Fixeu-vos que sí, ja hem introduït dos conceptes, que són uns conceptes que treballem avui. Un, per exemple, el processament d'imatge. Tu estàs mostrant-li fotos que s'entenen com a nombres a l'ordinador i estàs fent una optimització, un descens del gradient, estàs buscant aquest mínim d'error, que és un problema d'optimització en què d'alguna manera les corbes de nivell estan bé. Sí? Està ara? Sí? Què estem trobant? Què estem forçant l'algoritme a trobar? Estem forçant que l'algoritme ens trobi aquesta ratlla que separa les pomes de les peres. Ara, un KitKat per als matemàtics i físics a la sala, trobar el V1 i el V2, V1 per X1 més V2 per X2 és l'equació d'una línia en aquest espai. És a dir, quan tu fixes el V1 i el V2, el que estàs buscant és una línia. És un problema lineal. El problema més senzill. Perfecte. Ara ho aneu a veure en exclusivo directe. Veu així? Ho veieu? Jo no ho veig, veig la pantalla. No ho veig? Allà el procés. Ho veig? Al revés. Sí? Està fent més o menys centrat, no? Molt bé. A veure si... No. Espera per un costat, espera per l'altre. Ahí, va. Anem allà. Fixeu-vos el que tenim així, val? És exactament el mateix problema de les pomes i les peres. Val? És el problema de les pomes i les peres. Però ara el que tenim són puntets clavets, puntets de color carabassa. Val? Són aquests puntets que tenim així. Veieu? Val. I el que volem és que el que hi ha darrere, les àrees de color, és el que l'algoritme pensa que és la millor classificació d'aquests punts. Ara mateix no està fent tot gens bé, perquè troba que els carabasses estan així i els blaus així baix. No està fent tot bé, encara no hem entrenat el sistema. Fixeu-vos que és exactament el perceptró, és a dir, jo li dono la x1, veieu així, x1, x2 són les meves variables, quan roig és, quan redueix. Tinc els dos links que tenen uns pesos, veus que hi posa weight is, el pes és 0,45. Que s'hi posa, el pes és menys 0,23. Això són els inicials que s'ha inventat ell. Els que li hem preguntat són pares. I així fora tenim la classificació, és la neurona final. Així li apreta el play i quan li apreta el play el sistema va a entrenar la xarxa neuronal. Què vol dir entrenar? Va a mostrar-li molts punts carabassa i molts punts blaus
diguem-li això és un punt carabassa i això és un punt blau, i el sistema començarà a canviar els pesos fins a que trobi la millor manera de classificar aquesta distribució de punts. Ho tenim clar? Li fotem el play. Aquí anem. Això que teniu així dalt és l'error de classificació. En aquest cas veieu com ha baixat a 0. Està a 0. Continua entrenant, però ja no cal, ha arribat on volia. Ha fixat el pes de dalt en 1,2 i el pes de baix en 1,1. Ha trobat la línia que separa perfectament la zona blava de la zona carabassa. És un problema lineal. Això vol dir que aquests dos conjunts de punts hi ha una línia que els separa. No és difícil. Molt bé. Ara posem una distribució més complicada. Imagineu que les nostres pomes i les nostres peres es distribuïen així. Tots els blaus en un cercle i els carabassa per fora. Ara ja no hi ha... Això ja no separa una línia. No hi ha una línia recta que separi els dos conjunts. Què passa si jo li apreto el play? Anem a veure què passa. No pot. No pot. Veieu que l'error es queda en 0,5 i d'ahir no baixa. No troba la manera. Per què? Perquè la meva xarxa neuronal és massa senzilleta. Aquesta xarxa neuronal, el perceptró, només aprofita per a problemes lineals. Només aprofita per a aquells casos en què una línia recta separaria els dos conjunts. Quan això no passa, aquesta xarxa neuronal senzilleta ja no va. Bé, doncs anem a fer-la més complicada. En compte de 2 neurones d'entrada, anem a posar-ne 4. I el que va a fer és, hi haurà una x1 quadrat i x2 al quadrat. I li apretem el play. Tadam! Ja pot. Ja pot classificar els punts. Augmenta lleugerament la complexitat de la xarxa neuronal i ja aconsegueix classificar. Aquests punts poden ser pomes i peres, transaccions fraudulentes, no transaccions fraudulentes, imatges d'homes o imatges de dones, una foto d'un gat, una foto d'un gos. Pot ser el que se us ocorrisca a vosaltres. I aquest algoritme, aquesta xarxa neuronal, ara podria fer això de manera automàtica. És a dir, tu posaries ara un nou punt ahí, un punt que no saps, un punt que no saps si és blau o carabassa, no saps si és poma o és pera. Tu el posaries ahí i l'algoritme et diria, per la classificació que jo he fet en els punts que he vist fins ara, aquest punt nou que tu em mostres té una probabilitat tal de ser blau. Si jo ara tirara ahí, posar un punt així, un punt nou ahí, l'algoritme diria blau, blau és el blau, si té que ser blau, perquè ho he vist jo ja en instants, i té que ser blau. I això, com ho farem? La cosa em cuita. En sentiu? Va. Ara anem a provar en aquesta xarxa, a veure. Cap de manera. No. L'error és que de dalt, això no hi ha que ho classifiqui. Anem a treure l'artilleria. Anem a posar tot el que ens deixa aquest algoritme concret. Per cert, això és una cosa que està en internet, en aquesta adreça, podeu entrar a qualsevol a jugar. I anem a clavar-li una xarxa neuronal, no té per què només tindre entrada i eixida. Pot tindre capes, enmig, en les neurones que tu vulguis. Es complica, Quan ja tens més de 2 capes a dins de la teva xarxa neuronal, és una cosa que avui dia li diuen l'aprenentatge profund, el deep learning. Tens moltes capes de neurones i les entrenes. Totes. Ara tens... Fixeu-vos que antes teníem 2 pesos que ajustar, tenim 2 paràmetres en el model, la W1 i la W2. Ara quants en tenim? La tira, perquè estan totes connectades en totes. Anem al play a veure què passa? Anem allà. Busca. Veieu que l'error baixa, està buscant, a trobar l'espiral de fora.
encara té uns punts que s'han quedat en la zona que no és, però vaja, ho he fet bastant bé, ha trobat l'espiral. És a dir, una intuïció que ens dona això és com més complex el problema, més complexa la xarxa neuronal que necessites per a classificar els conjunts. En aquest cas, dos conjunts, però tu podries voler classificar 4 conjunts. I en comptes d'un sistema de 2 variables, en podries tindre 25. I ahir veieu com les xarxes neuronals poden ser més i més grans. També haureu vist que per entrenar aquest problema més complex hem necessitat que l'algoritme correguera més temps, estiguera més temps buscant. Més temps buscant vol dir més temps veient exemples. Més temps veient exemples vol dir que tu, un algoritme com més complex és, més quantitat d'exemples necessites per a entrenar-lo. D'ahí que la intel·ligència artificial i el Big Data vagin de la mà. Si tu tens un problema de 150 variables, no tens x1 i x2, tens de x1 a x150. Tens que fer una xarxa neuronal per aclarir-te que tinga 1.000 nodes, 1 milió de pesos. Quants exemples necessites per a poder entrenar aquest sistema? Moltíssims, moltíssims. Aleshores necessites, una, poder recollir suficients dades, 2, poder emmagatzemar-les i 3, poder consultar-les i mostrar-les a l'algoritme. D'ahir que intel·ligència artificial i Big Data vagin sempre de la mà. De fet, el Big Data, la nostra capacitat d'emmagatzemar dades i processar-les ràpidament és el que ha aconseguit que la intel·ligència artificial ara, a través de l'aprenentatge automàtic, estigui en poc a treball. I que per cert hi hagi un fum de feina per aquestes coses. Això ho dic no perquè un quan decidís que estudiar matemàtiques o física ho hagi de fer per una qüestió tan prosaica com l'estabilitat econòmica i el futur laboral. No ho feu per això. Ho fa perquè li agrada i ho disfruta. Ara bé, si heu de convèncer el pare o la mare de que voleu estudiar matemàtiques, doncs una raó de pes és dir no, és que l'atur és 0. No està de més, tindre una raó per ell. Bé, alguna pregunta fins ara? Com anem de temps? Tinc que fallar-me. Hem passat el pitjor, Si sou contents ja està. Bé, això per exemple, ara ja vaig a contar-vos exemples de llocs on s'apliquen les xarxes neuronals i vaig a començar per una coseta, un lloc on l'aplicar jo. Això és feina que vaig fer jo quan estava a Àustria. La meva feina allí consistia a aplicar tècniques d'aprenentatge automàtic en neurociència computacional. Què és el que fèiem? Anem a veure. El que volíem fer era el següent. Al fons del vostre ull hi ha una cosa que es diu la retina. La retina són unes capes de neurones que arriba un fotó i aquest fotó el converteixen en impuls elèctric i aquest impuls elèctric es transmet al cervell. Però hi ha 3 capes de neurones. Els fotoreceptors, les bipolars i les ganglionars. Una bipolar és com una bret que agafa 1000 i pico fotoreceptors, elles soletes, i tot el que arriba d'aquests fotoreceptors ho integra i envia un sol missatge. I darrere estan les cèl·lules ganglionars, que també són com uns abrets que estan agarrats a 1000 cèl·lules bipolars, i agarren tot el que dit totes aquestes bipolars i diuen 1 o 0. Això és el que li arriba al vostre cervell, uns i zeros. Un missatge digital. Fa una cosa que és un potencial d'acció. Si tu sents una neurona disparant-se, fa taca, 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 taca. La primera volta que jo ho vaig sentir, anècdota personal. Estava en un laboratori de París intentant escriure un article i sentia algú jugant en una caniqueta al despatx al costat. Era com si que era un xiquet tirant una canilla contra la paret que feia tac, taca, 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 taca.
Jo intentant concentrar-me allí i el tio jugant amb la caniqueta no tenia res més que fer per la vesprà i al final vaig, li toco la porta, obri i hi havia una raza oberteta i el cabet i un xic buscant neurones de què és la feina d'un neurofisiòleg. Tens allí un electrode, vas buscant la neurona i la busquem i oïda, com els guitarristes amateurs, i oïda. Que cada neurona té un patró distint i el neurofisiòleg ja ho sap, i si va buscant la capa centres de l'hipocamp, no sé què, sap un ruidet que fer i va buscant nanometres, tot li preta allí el record per fer res. Jo me'n vaig anar a Rapameu i fes la teva fallera. Bé, el que fèiem nosaltres anys després em vaig trobar jo no treballant amb les rates, gràcies a Déu, la feina del físic és més neteta, però m'arribaven les dades. Llavors què fèiem? Agafàvem una retina d'una rata, li mostràvem un estímul visual que enregistràvem, això que posa ahí MTA, és els microelectrodes, i allò d'allà és la resposta de la retina a la pel·lícula que li mostràvem. Cada fila de puntets és una neurona, ahí hi ha unes 100 neurones. Llavors tu li mostres la pel·lícula i la retina fa traca, 100 i pico neurones, un trossiu de retina. La nostra feina era volem un algoritme que mire la resposta, mirant aquesta resposta, faci una reconstrucció del vídeo que li hem mostrat a la rata. Descodifiquem la retina. En un company i bon amic, el Georg Martius, que està ara de director del grup al Max Planck de Tübingen, és un tio molt simpàtic, molt amable i es dedica, en el seu temps laboral és la construcció de robots intel·ligents. És molt. I fa uns robots que estan molt xulos, que es dediquen a explorar nous espais, intenta fer robots que aprenguin per ells mateixos. I amb el Georg vam fer una xarxa neuronal, una de les maneres que vam estudiar per a fer la reconstrucció de l'estímul visual. En una xarxa neuronal, fixeu-vos que a l'entrada teníem 5.460 neurones. Després hi havia 3 capes de 150 i a l'eixida hi havia 400. A l'entrada posàvem la resposta de la retina, la processàvem i a l'eixida volíem que mostrara els píxels del vídeo. Una versió de baixa resolució del vídeo, de només 400 píxels. Bé, doncs ara, si això vol anar, us mostra... Això és el vídeo original sobre la nostra reconstrucció. Veieu que podem, efectivament, seguir les boletes negretes. Aquesta forma que es veu per fora és la zona en la que teníem cèl·lules que veien el vídeo. Perquè clar, tu fas el vídeo quadrat, però quan agarres la retina, la poses sobre el microelectrode, allò té la forma que té. Llavors, fora d'ahir no teníem problemes. Però vaja, vam aconseguir, efectivament, descodificar aquest estímul complex en una tècnica novedosa com era aquesta i va publicar recentment. 2 anys després de tot l'any Nigèria va aconseguir ja publicar-ho. Bé, més exemples. Si baixeu una aplicació que es diu el traductor de Google Translate al mòbil i agasteu la càmera, veureu que pots mostrar-li un cartell en un idioma i en la imatge de la càmera et treu la traducció a l'idioma que tu vulguis, però en temps real. Si ahir posa, com ahir, què posa? Posa accés a la ciutat. Això el Google ho ha fet emprant xarxes neuronals. Han detectat on està el text en la imatge, després ho passen a processen, fan una traducció basada en xarxes neuronals. Te ho torna al mòbil i te ho incrusta en la imatge. És un procés que té moltes pates, però l'aprofundament són xarxes neuronals. Amazon, Facebook, Netflix no són xarxes neuronals, però són altres algoritmes d'aprenentatge automàtic els que us fan les recomanacions. Aquest usuari ha mirat això i això, ha comprat això i això, anem a mirar tots els nostres altres usuaris i ells, cada vegada que tu entres i van agafant dades, van entrenant els seus algoritmes perquè després, quan un usuari ha fet X1, X2, X3 accions, dir voldràs això? Voldràs allò?
Una altra variant de la intel·ligència artificial és el processament de llenguatge natural, que també hi ha moltes tècniques basades en xarxes neuronals dins d'elles. Tots aquests assistents que ara podeu comprar per ahir i li digueu, hey Siri, o Alexa, busca un restaurant, doncs sí, i Alexa ha d'entendre, ha de processar l'àudio i ha d'entendre el contingut del missatge i t'ha de contestar alguna cosa raonable, perquè si no li tornes l'aparateta a la tenda. Tot això són aplicacions d'intel·ligència artificial. Els cotxes automàtics o sense conductor, fixeu-vos que el que porten dalt de tot és una càmera. És una càmera gran i ahir s'empren algoritmes tan ben sofisticats de xarxes neuronals per a fer això, per a fer detecció de persones, detecció de cotxes, detecció de... Això el que han fet ha sigut entrenar una xarxa neuronal en molts exemples, perquè quina pinta té una persona en una foto? Pot estar en primer plano, pot estar al final, pot anar al d'una bici, pot estar de cantó, pot estar girada, pot ser grossa, pot ser prima. I has de mostrar a la xarxa neuronal un fum d'exemples perquè la xarxa entenga què és una persona. I això en temps real, aquests algoritmes ja van detectant. Però de moment es veu que no ho fan prou bé perquè encara no tenen els cotxes d'estudi. Uber em va posar una parella a funcionar, va atropellar una dona, pareix que la culpa era de la dona, pareix que l'algoritme sí que l'havia vista, però no va poder frenar. Però de tota manera, ja poreten aquestes coses i estan revaluant l'algoritme. Era de nit, és que s'ajunta tot. Una reflexió, encara els algoritmes d'intel·ligència artificial eixiran al mercat, ara accidents ja haurà. El Go, que això ja s'ha acabat. El Go és un joc mil·lenari, fantàstic, divertit, complicadíssim. És a dir, el va guanyar a Kasparov explorant les possibilitats, els possibles moviments. Les possibles configuracions d'un taulet de Go és algo així com 10 elevat a 170. Més que àtoms de l'univers. És a dir, qualsevol algoritme que intenta basar-se en la seva estratègia de guanyar el Go, explorar els possibles moviments, no pot. No hi ha temps suficient per avaluar. Tenies que pensar una altra cosa. Una empresa de Londres, que després va ser adquirida per Google, DeepMind, va fer un algoritme, AlphaGo, que basat en xarxes neuronals entre una parella i una manera d'entrenar-les que es diu aprenentatge per reforç, no l'hem entrenat ahir tampoc perquè no hi ha temps i un poc més sofisticat, en l'any 2016 va aconseguir guanyar el 18 vegades campió mundial de Go, en Lee Sedol, que el vegueu ahir, no es veu molt bé ahir, però feia cara de petit. Feia cara de petit. Va guanyar crec que 4 partides a una. Els humans ens vam endur el premi de consolació, vam aconseguir guanyar una vegada, però nosaltres 4 partides no era esperança. I va estar televisat i s'estima que ho va seguir un total de 200 milions de persones al voltant del món. Va ser un gran esdeveniment. Per què? Perquè es pensava que el Go no era un joc en el que mai cap màquina podria guanyar un Go. Per aquesta complexitat absoluta del joc. Quan es va guanyar a Kasparov en el 97, la gent deia hasta aquí llegó Sansón, el Go, no. I el Demis Hassabis, el CEO de DeepMind, va dir, no, jo trobo que sí que podrem. Què va fer? Este algoritme es va entrenar contra humans, va veure milions de partides i a més l'entrenaven jugant contra ell mateix. Va jugar milions i milions de partides antes d'enfrontar-se a este camp. Entrenant-se. Cada volta millor. I quan va anar de jugar contra ell, ja no hi havia esperança per als humans. Fixeu-vos, aquest algoritme d'aprenentatge automàtic va fer una cosa que ningú dels seus creadors podia fer. Ahí està la clau. És a dir, una colla d'enginyers de Londres
que no eren suficientment bons jugant al Go i no podrien mai ells a soles ni en conjunt haver guanyat el campió mundial, van crear una màquina que a partir de l'experiència que guanyava sí que ho va aconseguir. Ahí està la gràcia. Val? La poreta, mos fa la poreta. Tot això mos fa poreta. I la poreta, en termes tècnics, la gent li diu la singularitat. La singularitat és aquest moment que ja la cultura popular ha explorat sobradament. I si fem una màquina que és més intel·ligent que nosaltres en tots els aspectes? I aquesta màquina, a més, pot redissenyar-se ella mateixa. Aquest és el problema. I si fas una màquina que és tan intel·ligent que s'agafa ella mateixa i diu no m'ho he fet prou. Això no es cridria que feia així. I es redissenya. I aquesta màquina que es redissenya diu no, però és que jo ara soc més intel·ligent i també em dono compte que aquesta versió és versió 1.0. Ahí podries tindre una divergència exponencial d'intel·ligència. Màquines cada volta més i més intel·ligents. I la pregunta que es fa la gent és què faran amb nosaltres? Eixes màquines. Val? La meva opinió personal és que no cal patir. Val? L'únic robot intel·ligent, el robot més intel·ligent que jo crec que hem aconseguit crear fins ara és la Roomba. El meu fill... No ho he sentit, que dic que el robot més intel·ligent que hem aconseguit crear crec que és la Roomba. Conegueu la Roomba, l'aspiradora, no? El meu fill li fa por la Roomba de l'abuela, però jo trobo que no té res a veure amb la intel·ligència artificial. Aprofite, jo sé que les tres primeres coses les coneixereu, de la fila 3 cap arrere. Coneixereu, pot ser les primeres coses, no? Aquí està HAL 9000, l'ordinador no disseny de l'espai. El Terminator, l'agent Smith, que va ser en els 90, va ser, diguem-ne, el xico del pòster de la singularitat tecnològica, l'agent Smith. I recentment Westworld, que si no la conegueu és una sèrie de la HBO que està molt bé i de fet explora totes les cosetes, tots els aspectes. Si saps llegir el que està passant, explora tots els aspectes filosòfics al voltant de la intel·ligència artificial i la singularitat tecnològica. Desafiaments reals és l'última transparència ja. La singularitat tecnològica a mi no em preocupa massa. Jo crec que no la veuré, dubte que qualsevol de sistemes sí la veurem i qui sap, potser aquestes màquines són bones, solucionen la vida. Però ja sí que hi ha tres desafiaments reals ara mateix a la intel·ligència artificial, que he representat per les tres icones. La icona de l'esquerra és una caixa negra. El desafiament de la caixa negra és que els nostres algoritmes d'intel·ligència artificial, com ara les xarxes neuronals, són una caixa negra. Sabem que funciona, no sabem molt bé per què. Continuen sent una cosa quasi, diria jo, d'artesania. Tu tens un problema, dius jo crec que això una xarxa neuronal em podria ajudar i comences a provar. Però ara li posa tants nodes, ara prova Xina, ara li clava un poc el que hem fet així amb aquest exemple tan senzill. Ara li posa, quantes capes li posem? 3, proven 3. No va, proven 4. Però anem a Xina, anem a cegues. És el problema de la caixa negra. I quan no van bé, tampoc es molt bé per què no van bé. Comencem a tindre més intuïcions, però el que vinc a dir és que el fonament teòric d'aquestes coses és molt poquet. Sabem com fer-les, com entrenar-les, però per què funcionen per aquest problema. O dir, tinc aquest problema i que algú vingui a dir, doncs la millor xarxa neuronal per aquest problema va ser una que tingui això o no sap això. És a dir, treball teòric de cara. El segon problema, veieu un robot fent moltes coses, no? És el problema de la generalització. Jo faig una xarxa neuronal perquè classifiqui pomes i peres i no la puc passar per res més. La xarxa neuronal és intel·ligent per classificar pomes i peres, però no pot classificar melons, ni paraguaios, ni transaccions fraudulentes. Això classifica pomes i peres, punt.
Home, el nostre cervell és una xarxa neuronal supercomplexa, fa moltes coses, no fa una cosa, en fa moltes. Com podem anar cap a algoritmes que facin més d'una cosa i les facin totes bé? Com podem anar cap a algoritmes que facin allò que diuen transacció de coneixement? Tu m'has entrenat per a fer pomes i peres, però ara m'has posat este problema i jo puc, de lo que jo he après classificant pomes i peres, puc assumir aquests altres conceptes i tal, i això no ho tenim encara. Encara que DeepMind, us dic, estan molt ocupats i han fet cosetes molt xules en temes de trans. Els de DeepMind posen xarxes neuronals a jugar a videojocs antics dels 80, els Atari, es posen allà a jugar i entrenen així, passen partides, i han vist i han aconseguit un algoritme que és capaç de les entrenar jugant a un videojoc, però pot transferir coneixement a altres videojocs que no són exactament iguals. I el tercer problema és el de l'eficiència de dades. L'eficiència de dades. Big Data, sí, Big Data. Mostro-li molts exemples. Si jo li mostro a la meva filla 10 pomes i 10 peres, ja no li calen més. Després va a classificar-me perfectament les pomes i les peres. No necessita veure 100.000 pomes i 100.000 peres per fer-ho. Però els algoritmes d'intel·ligència artificial sí. Avui dia ens trobem que li tens que mostrar moltíssims exemples a un algoritme d'intel·ligència artificial per a que faci una cosa bé. Quan un humà en menys ho faria. Hi ha un problema que es gasta quasi com a diguem-ne, un problema estàndard, que és el de reconeixement de dígits escrits a mà. Del 0 al 9. És 0, 1, 2. Hi ha una base de dades de dígits escrits a mà de 60.000 exemples. I aleshores tu poses un algoritme i li mostres 60.000 exemples dels dígits del 0 al 9 escrits a mà. Home, la meva xiqueta també no va necessitar 60.000. Això són, diguem, els 3 desafiaments generals. I ara ja feu preguntes. Quins són els problemes oberts que té el camp de la intel·ligència artificial o de l'aprenentatge automàtic davant? És a dir, així on estem. Més preguntes? Digues. El Go, el que la xarxa neuronal veu, és el taulell del joc. És a dir, l'entrada de les xarxes neuronals en el Go, no sé si t'ho puc mostrar. No sé si ho pots veure així baix. Vaig a fer-ho gran, no? La xarxa neuronal, la seva entrada és el taulell de Go. On estan les pedres? A partir d'ahir comença a fer. És quasi un processament d'imatges, són píxels blancs i negres. O buits, no? 3 valors. On hi ha pedra, hi ha una pedra blanca i una pedra negra. I a partir d'ahir fa.
Sí, és a dir, és que és una situació estranya, no? És com si algú hagués inventat el cotxe, però no sabia molt bé com. He inventat això i funciona, però no sé res de termodinàmica. No sé res. Com pot ser? És a dir, sabem que funcionen bé, però sabem com s'entrenen. És a dir, és caixa negra en el sentit de per què aquesta xarxa neuronal funciona per aquest problema i no per aquest altre. Això és que no ho sabem. Sí, per a que ensenyar a un robot a que diferència, per exemple, les pomes i les peres, tens que mostrar-li 100.000 pomes i 100.000 peres, quant de temps en temps real pot tardar a veure-les totes i aconseguir diferenciar-les? Poc. Això és l'avantatge dels ordinadors. Tens moltes dades... Si vols fer-ho com un humà, necessitaràs uns quants anys. No. Perquè després tot el dia un humà. No, necessiten molt poc temps, molt menys. Perquè aquest procés és automàtic, s'entrena, va baixant, l'error no tarda tant. A més, jo suposo que hi ha tot paral·lelització. Sí. I llavors l'ordinador moltes coses en paral·lel. Al mateix temps. Tu no dius les línies d'un alumne, els molts professors oberts. Ah, sí. Brasil, Alemanya, Espanya, Argentina, Portugal i hi ha gent molt atrevida. Això que us dic que n'hi havia poc i que això que apareix en Matrix o diu que els humans tenim por de que les màquines acaben dominant-nos o creant una apocalipsi o alguna cosa així, però realment nosaltres no continuem tenint el control, és a dir, si nosaltres no programem la màquina perquè s'autoprograme, nosaltres encara així tenim el poder de programar la màquina, a no ser que programem que es programe soles. Això és la gràcia. Això és la gràcia. Que siga més intel·ligent que nosaltres, acabarà, òbviament, retroalimentant-se i acabarà en un supercervell o alguna cosa, però nosaltres no tenim control sobre això. Mira, a mi m'interessa sobretot el control físic que puguem tenir sobre la màquina. Crec que va ser Microsoft. Ara no li vull tirar el club a ningú sense saber. On era la Microsoft? Vam programar un sistema d'intel·ligència artificial perquè interaccionara per Twitter. Per Twitter. I ara un poc si la pegava la gent, era una cosa molt més xulo, perquè ells l'havien fet un xic d'entrenament en el laboratori, però després diguem que volien aquesta intel·ligència artificial, aquest algoritme, i així un poquet allà a la plaça de Paus de Twitter, i anar aprenent les interaccions i els tuits que va la gent. Això ho vam fer als Estats Units. I ho va llenar el pot, no és el pot, la va llenar el pot, i en poques hores, aprenent el que anava passant per Twitter als Estats Units, aquest bot va començar a emetre tuits racistes, homòfobs, insultants, que els enginyers van dir «T'has enxufat el No va predir perquè l'algoritme diria això seria
Dime combinades. ¿Alguna pregunta més? El galliner. Diria que això, ràpid, això s'està pensant també en algun tipus d'ètica per a aquests terres naturals. Perquè hi haurà moment de decidir si un pot ser autònom un xiquet o un animal o dos coses, tindrà que decidir què tindrà que fer. Està també. Sí, de fet, és una de les qüestions que també estan molt en boga. De fet, els filòsofs estan supercontents del tema de l'intel·ligència artificial perquè ens està donant molta feina. El tema de les qüestions... Ha posat de rellevància problemes filosòfics que es creien que no tenien absolutament cap aplicació pràctica. Ara la tenen. Per exemple, hi ha un problema filosòfic típic que tu veus una muntanya russa, ve un carrer desbocat, va bifurcar-se la línia, tu tens la palanca cap on té que anar, en un costat hi ha un xiquet, en l'altre no hi ha res, dalt del carrer hi ha 5 persones i tu pots triar. Si el carret mata el xiquet o mata les 5 persones en la palanca, què fas? Dius, això no va passar. No vaig a veure en el cas. Dius, ja. Però l'algoritme d'intel·ligència artificial que va del cotxe autònom, sí. Perquè es pot veure en una situació de dir dalt porta tanta gent. Ahir hi ha un xiquet. Cap on vaig? Com ho faig? Jo crec que a l'instant. Sí, i hi ha molta gent, Elon Musk, el president de Tesla, per exemple, és un dels que troben la singularitat de l'apocalipsi i que estan potenciant panells ètics que controlen les empreses que fan intel·ligència artificial, com ho fan, sense arribar a la singularitat tecnològica apocalíptica. Ja hi ha aplicacions d'intel·ligència artificial que necessiten una supervisió ètica des del meu punt de vista. Es sap, no sé si us ha pogut l'escàndol de Cambridge Analytica als Estats Units, una empresa que compra dades de Facebook, de milions d'usuaris, compra dades de despesa per de crèdit, Això què permet? Això permet que un candidat polític en un cert algoritme sàpiga a qui té que anar a convèncer i on dir. Antes, els polítics americans que en el camp de sempre abans de les eleccions eixien allí, anaven a totes les portes, tocaven, eixia un i li soltaven el cosa. Ara ja no. Ara entren a una finca i saben que tenen que anar a la porta 2, a la porta 4, a la porta 6, que a la porta 2 tinc que parlar d'aquest tema, que a la porta 4 tinc que parlar d'aquest tema, que a la porta 6 tinc que tocar i a la porta 8 no toquen perquè sé que no la gent comença. Caram. Això ja no pot evitar, perquè ja a voltes no ho saben, no necessiten tan sols saber-ho de tu, persona individual, de nom i de cognom. A voltes basta en saber carrers, on vas, barris, que tens que tocar. Sí, es una muy buena pregunta. Se están haciendo, bueno, eso básicamente, el problema que tienes es la arquitectura esencial de los ordenadores que no han cambiado. Los camiones han tenido chips con transistores y eso es lo que hay. Sí que se hacen cosas como diseñar chips ex profeso para cosas de inteligencia artificial. Por ejemplo, es que son más antiguos. Cuando yo era chiquet, alguns xiques de 90 sabreu que quan compraves un joc nou i tenies un Pentium 3 necessitaves una targeta acceleradora. La targeta acceleradora. Això era una targeta de processament gràfic que el que fa és que quan tu processes vídeo tens que multiplicar matrius, bàsicament. És que fan moltes matrius, una sèrie d'operacions matemàtiques molt concretes que en aquest xip de la targeta acceleradora es fan més ràpid.
Pues les empreses que fem targetes gràfiques, ara, tu dius, ostres, això amb les targetes gràfiques es fa molt més ràpid. Doncs ara Google, en compte de tenir CPUs, té GPUs, té processament gràfic, granges de processadores gràfiques per fer coses intel·ligents. Buscar la major eficiència, però sí, encara és un problema. Això també resoldria si tu tingueres algoritmes més eficients en dades, que necessitaves menys exemples, també tindries més eficients. Animat o hi ha més preguntes? Ah, pues.